primera pregunta, així per començar general, és sobre el rol de la universitat. Les universitats tradicionalment tenim la idea de que som les depositàries del coneixement i per tant nosaltres el que fem és transmetre aquest coneixement. I el que hem descobert ara és que el coneixement és molt plural i està a molts llocs. Les empreses privades fan recerca, fan formació, els estudiants poden formar-se mirant internet. I llavors hi ha els més pessimistes, els teòrics més pessimistes diuen que les universitats desapareixeran, una gran part de les universitats desapareixeran, perquè ja no tenim una raó de ser, perquè el coneixement s'ha universalitzat i ha sortit de les fronteres de l'acadèmia. Què és el que hem de tenir les universitats com a distintiu perquè seguim tenint una raó de ser? Correcte. Aquesta alternativa de que la universitat desapareixerà, que és una corrent alternativa que està funcionant o està analitzant en països anglosaxons, jo penso que no és veritat. La universitat no desapareixerà. El que passa és que és veritat que canviarà de funció. Ja està canviant. Històricament la universitat era el contingut acadèmic, el saber, el monopoli del saber, estava a la universitat. Això és veritat que ha quedat difuminat en tot l'espectre de les xarxes socials, internet, però tenim una funció nova que són el que es diu crear ciutadans. La universitat va més enllà de la part tècnica, d'ensenyar una matèria, una disciplina, fer un professional de l'economia o un professional de l'ensenyament o de la música, és igual, no? Sinó que formem també ciutadans. Això vol dir que la universitat es transforma en valors. Per exemple, la universitat ha d'ensenyar en el món actual a una ciutadania democràtica. I per què ha d'ensenyar valors democràtics? Doncs perquè a vegades la societat que envolta la universitat ja no fa com abans. O sigui, és com si les instàncies de socialització de valors s'han difuminat. S'han difuminat per la situació social de la humanitat. Llavors, assumint competències importants, que són competències que es diu clave, humanes. Vol dir, per exemple, nosaltres hem d'ensenyar a persones a ser democràtiques. Hem d'ensenyar a la ciutadania solidària, ensenyar a ser solidaris en la metodologia i en el món del treball. Hem d'ensenyar a ser paritaris, per exemple, la perspectiva de gènere, que canvia personalment la forma de veure a l'altre gènere. Hem de fer perspectiva medioambiental, la sostenibilitat, els objectius de sostenibilitat són importants, aquesta pacificació de l'home amb la natura. Tot això que abans es donava per canals alternatius o paral·lels, ara nosaltres hem d'assumir. És aquesta idea que s'està aplicant a alguns països de no únicament competències clau de contingut acadèmic, sinó competències clau de valors. I jo crec que això és un paper nou de la universitat i que hem de preparar el nostre professorat perquè les seves classes, els seus departaments, les facultats, això quedi inclòs en el currículum acadèmic de les assignatures i el currículum, el pla d'estudis de les carreres. I això és una qüestió que és metodològica, és de continguts, és de la manera d'ensenyar? És de tot una mica, però transversal. És una nova mentalitat de la funció docent del professor universitari o la professora universitària. Vull dir, és una persona que, a més, intentarà evitar que aquests que estem formant siguin els líders de guerres, que siguin persones conflictives, persones o delinqüents. O sigui, hem de formar persones que seran líders de la societat i això és molt important que nosaltres els formem per evitar tot el que està passant avui dia en el món, en el segle XXI. Diuen que el segle XX va ser el segle més cruel de la humanitat, com dues guerres mundials i tot el que ha passat. Actualment tenim guerres, no? Això hem de fer una reflexió que això no pot tornar a passar, que la universitat té la funció de crear persones cultes i persones democràtiques, solidàries, de perspectiva de gènere, que és fonamental que també sàpiguen de continguts acadèmics rellevants, però que això serà fonamental per intentar fer una societat més lliure i més justa i més equitativa. Això em fa pensar en la formació del professorat. Les universitats ara fem molta formació al professorat, formació inicial, sobretot, també en el professorat més sènior, però sempre és una formació que té a veure amb les metodologies i amb la manera d'enfocar la docència. Quin tipus de formació hauríem de fer en el professor? Aquesta mixta. És important que un professor universitari sàpiga avaluar metodologia, els processos d'aprenentatge,
però és important també que comprengui com treballar això a l'aula, no? I és fàcil perquè a vegades aquestes coses van molt lligades a la metodologia. És aquesta idea del mètode de treball del professor facilita un aprenentatge diferent, no? Si, per exemple, evitar el llenguatge. Hi ha professors o professores que tenen llenguatge masclista, és igual, o neutre. El llenguatge és important. El tema del treball en grup, de la forma de treballar, compartir coneixement amb els alumnes, fer-los treballar, fer projectes conjuntament. Tot això en la metodologia es pot introduir. No és que hi ha una separació, sinó que és transversal i la pròpia metodologia que s'ensenya en la formació inicial ha d'introduir aquests elements, no únicament dient, no, és que amb això els alumnes aprendran més. Sí, però també els alumnes seran millors persones. I això serà important per la seva formació cultural i la formació humana de futur, no? Sobretot en professionals avui dia del segle XXI. Molt bé. I em fan la pregunta des de la gent que organitza els cursos de formació també sobre els formats de la formació per professorat. Perquè nosaltres habitualment el que fem és reproduir una docència que s'assembla molt a la docència que després haurà de fer el professor. Llavors, quina és la millor manera, quins formats poden ser millors per acompanyar el professor en aquesta formació inicial i en la formació posterior? Parlant d'aquest tema, jo penso que la formació del professorat té dos nivells. Un nivell general, que aquí podem tirar de persones, experts, que saben metodologia, saben avaluació, explicar tècnicament, i una segona fase que a vegades estem oblidant, que és la pròpia facultat o departament, el que es diu la formació situada. Aquesta segona fase és fonamental quan aquest professor o professora ha agafat les bases fonamentals de la cultura universitària, de lo que treballem com a tot professional, ha d'anar al context i treballar sobre el context. Això és molt important perquè canviarem el professorat però no canviarem el context, no? Llavors, aquesta segona fase de treballar amb professors experimentats, escollits de la pròpia facultat perquè facin de tutors, mentors, reunions amb els joves, això és fonamental. Això ja s'ha fet alguna experiència de mentoratge de la universitat. Llavors, que aquest professor jove que ha fet una formació general, la segona part va a la facultat, té un mentor i els mentors es reuneixen amb els novells i treballen directament disciplines del propi mentor i del alumnat, i del professorat novell. Això és important perquè ja està aprenent realment la realitat. Per què? Perquè la formació general a vegades és molt interessant, però l'explica un professor des de la seva perspectiva i experiència. I el trànsit de la teoria a la pràctica del context a vegades es perd molt pel camí. Llavors, això que estan treballant ho apliquen al context i aquesta segona fase és fonamental per a la millora de la innovació docent. Molt bé. I seguint amb el professorat, l'altra qüestió que ens preocupa sempre és els problemes estructurals que dificulten que el professorat s'interessi per fer bona docència. Perquè la carrera professional va molt lligada a mèrits de recerca i la docència moltes vegades, fins i tot nosaltres internament parlem de càrrega docent. Sí, correcte. I llavors, quins incentius podem donar des de les institucions, o sigui, des de les universitats, perquè els professors valorin la docència i sigui reconeguda la docència com una tasca necessària a la qual dedicar-hi hores i esforços? És complicat, perquè el sistema va en contra d'això. És veritat que diem càrrega docent i activitat investigadora, que el llenguatge a vegades fa aquestes coses, no? Però jo crec que hem de lluitar perquè la docència tingui un pes molt important tant en l'acreditació com en el desenvolupament professional d'un docent universitari. És difícil, per suposat, important crear grups d'innovació, crear projectes d'innovació, coses que estan fent les universitats, crear grups d'innovació. Llavors, per exemple, participar en un grup de recerca resulta que té mèrits ser d'un grup d'innovació. O, per exemple, incentivar que per a ser una personal permanent, un criteri és haver fet cursos de docència o tenir algun mèrit de docència, projectes d'innovació docent, que també existeixen. Vull dir, jo crec que hem d'incentivar. La recerca s'incentiva per si mateixa, perquè forma part de la universitat i de la seva acreditació i del futur, i és important. Nosaltres som universitats que fem docència, fem recerca i fem gestió. Són les tres coses que a vegades alguns països estan dividits, no? Però hem d'incentivar més la docència. Participar en grups d'innovació té el seu mèrit per acreditar-se, donar premis d'innovació també
o fer jornades d'innovació docent de les carreres determinades per treballar, incentivar de que és important la docència perquè l'alumne que tens davant veu un docent i a vegades això és important encara que sigui per la teva satisfacció com a docent, no? Sí que hi ha mecanismes d'incentivació dintre d'un límit, per suposat que després per a l'acreditació actualment doncs la recerca és més important, però dintre de la pròpia universitat doncs jo crec que podem fer activitats importants de premis, jornades, grups d'innovació, posar normes de que en el fons per fer qualsevol cosa has d'estar en un grup d'innovació o tenir projectes d'innovació docent. Tot això sí que pot ser normativa interna de la pròpia universitat que incentiva a que les persones apuntin a grups d'innovació, que s'està fent. Jo no dic que no, a més a Catalunya s'està fent i a tot arreu, però bueno, jo crec que s'ha d'incentivar la docència perquè el sistema no la incentiva. O sigui, a poc a poc, va molt a poc, no? Canviant de tema, a la xerrada d'abans ens parlaves de la Marina Garcés i ens deies que l'ensenyament que fem ha de tenir sentit i utilitat. Sí. A mi m'agradaria parlar una mica de la utilitat, perquè és un debat que tenim les universitats històric, no? Si hem d'ensenyar un contingut que sigui molt general, hem de preparar professionals per incorporar-se al mercat de treball i llavors, en aquest sentit, utilitat, com ho entenem? Sí, a veure, és veritat que jo crec que s'ha de superar que nosaltres preparem professionals pel mercat de treball. Nosaltres som universitat. I com a universitat preparem sers humans, de forma més global. És cert que el concepte d'utilitat es pot entendre malament, com practicisme, utilitarisme, no. Quan es parla de sentit i utilitat vol dir partir de les necessitats sentides de l'alumnat sobre aprendre coneixements, no? Utilitat vol dir conèixer molt bé doncs, la carrera aquesta, quina pràctica social té, no? Jo diria que és partir d'ells. Hi ha una frase que diu hem de partir d'ells, de la seva experiència, de la seva motxilla, per construir coneixement. Vol dir això. O sigui, que perquè l'alumne tingui una percepció de lo que està estudiant és útil no únicament acadèmicament, sinó humanament. Perquè jo puc parlar de Sòcrates o Descartes o la filosofia i ser molt útil per a la reflexió d'un alumne de matemàtiques, perquè això li pot servir per la vida per millorar com a persona. I si millora com a persona, millorarà com a professional. Va per aquí el concepte d'utilitat, no d'utilitarisme, no de pragmatisme, sinó aquella idea d'utilitat sentida, no? De que això és vàlid per la meva vida i per la meva professió. Això em fa lligar amb una altra reflexió que feies, i és que un fet que tenim totes les universitats, des de la pandèmia especialment, és l'absentisme a l'aula. És una cosa que nosaltres no és greu, però comença a haver indicis de que els estudiants troben poc interessant venir a l'aula i per això no hi venen. Sí, és veritat. La pandèmia ha provocat això a les universitats, absentisme, desmotivació, fins i tot hi ha gent que parla de salut mental, d'alguns alumnes. Jo crec que la motivació d'un alumne per venir a la universitat, i si ens posem a la pell d'un alumne, és trobar-me a gust en una classe on hi ha una o un docent que en fons treballa un tema que m'està interessant, que em dona ganes de continuar treballant amb ell. I després el tema aquest que comentava de l'organització, l'estructura. Jo si vaig a una classe on l'estructura és de fa 50-70 anys i el professorat té una tarima i m'està explicant en una pissarra, doncs potser això em desmotiva al segle XXI, perquè no estic acostumat a aprendre d'aquesta forma. Jo estic acostumat a aprendre de forma diferent. A la qual jo crec que és un problema que tenim important d'aquesta desmotivació i absentisme, és que hem de canviar la forma de treballar el professorat i hem de canviar l'estructura de les facultats. Dic estructura, mobiliari, pintura. La precarietat també forma part de l'estructura, perquè un professorat precari té un malestar docent i està comprovat en la investigació, no l'he comentat, de que si tu vols que s'ensenyi bé, hi ha una correlació entre el benestar i el malestar. Si tu tens malestar docent perquè cobres poc, estàs precari, la situació del departament o la teva és una situació, doncs aquest malestar repercuteix en la forma d'ensenyar i repercuteix en l'aprenentatge de l'alumne. A la qual jo sempre dic, hem d'intentar que el nostre professorat tingui un benestar professional, perquè si té un benestar professional, que vol dir salari, vol dir condicions materials, vol dir metodologia, vol dir formació,
doncs resulta que ell ensenyarà millor i els nostres alumnes aprendran millor. Si no, a la llarga, tot això repercutirà en l'aprenentatge de l'alumne i els professionals que sortiran de les universitats. I la pròpia societat es criticarà per no haver fet el canvi que tenien que haver fet, perquè hem estat massa lents al canvi quan la societat va molt més ràpid que nosaltres. I una cosa que a mi em preocupa és moltes vegades associem innovació docent i millora en la docència amb meres modificacions en la metodologia. M'agradaria que ens opinessis una mica sobre això. Jo sempre he defensat, la tecnologia és important i va avançant, i és un recurs com pot ser la pissarra o la paraula. És veritat que innovació no significa el mateix que tecnologia. La innovació significa provocar canvis sobre una realitat que tu tens i que, a més, tu desitges canviar-la per millorar. És veritat que hi ha innovacions que són... Innovació no és jugar amb els alumnes en Kahoot i gamificació i passar-s'ho bé i divertir. No, tampoc és això. No dic que sigui vàlid en un moment determinat. L'aprenentatge és esforç i estudi, a la qual és important que la tecnologia t'ajuda. La tecnologia t'ajuda. El mòbil ens ajuda com a memòria externa. La forma de treballar la tecnologia, els vídeos. Què més podem tenir? Abans no teníem res de tot això. I ara tenim mecanismes i instruments importants però per millorar l'aprenentatge de l'alumne. I la innovació té la tecnologia com un recurs més, però no sinònim d'innovació o tecnologia, perquè això anirà avançant. La intel·ligència artificial serà una innovació? Doncs depèn com s'utilitzi. Pot ser un perill, també, pot ser una còpia. Depèn com es treballi, doncs pot ser una veritable innovació per a l'aprenentatge o no. O pot ser una còpia i una repetició de l'aprenentatge que no sabem com entomar-lo. Jo crec que el tema d'innovació està bastant treballada, és el canvi que un professor realitza conjuntament amb els seus col·legues per millorar l'aprenentatge de l'alumnat, en tot el sentit. I la tecnologia ajuda, clar que ajuda, però no és... Fins i tot es pot innovar sense tecnologia, per suposat, a la universitat, però la tecnologia ajuda a la innovació, perquè ajuda a la millora. També pot perjudicar, la discussió que hi ha sobre la tecnologia també pot ser perillosa, però jo penso que un professor o una professora innovadora ha d'utilitzar la tecnologia adequada per provocar un canvi en l'aprenentatge de l'alumne. Ara, una dificultat que també ens trobem des de la pandèmia és que han canviat els hàbits dels estudiants. Ara venen tots amb el seu ordinador a l'aula i costa molt més que abans fer que interactuïn entre ells. I demanes activitats en grup i el que fan és es divideixen i ho treballen fent servir tecnologia i llavors no has aconseguit l'objectiu que era que cooperessin entre ells i que entre ells aprenguessin. Tens alguna recepta, alguna idea, algun consell? Això està passant a les universitats, és el canvi de l'alumnat i els seus recursos. Jo crec que aquí hi ha un tema de metodologia. Per exemple, no pot existir que hi ha un treball en grup i que cadascú treballi una part. Això ha de desaparèixer perquè a vegades l'alumne no té aprenentatge. Hi ha estratègies. Per exemple, el fet de que quan es ponguin el treball no permetre que es pongui cadascú, sinó li toca un per sorteig. I tots han d'estudiar tot el que han de presentar. A veure, entre cometes, seria obligar a una cooperació forçosa. Dir que no tenim més remei, perquè l'alumne té unes eines i ell utilitza aquestes eines. Nosaltres, com a docent, hem de tenir eines alternatives perquè ell treballi, però treballi i desenvolupi treball grupal col·laboratiu. Llavors, hi ha aquestes idees de dir, no, les presentacions ara, doncs podeu fer-les, si voleu, no per PowerPoint, podeu fer-les per ordinador, per mòbil, però li tocarà a un explicar l'explicació que li toqui en aquell moment. Hem d'establir mecanismes que existeixen, o el tema que explicava de que podem fer una prova d'avaluació que treballen conjuntament i que s'examina un i que la nota serveix per tots, o a l'inrevés, fem treballs individuals, després pràctica de grup, donem una nota de pràctica de grup, però després si fem una prova en la qual l'alumne ha de desenvolupar individualment, si ell falla, se li baixen punts al grup. A veure, estic dient estratègies delicades també, delicades i a més s'han de consensuar, però sí que és veritat, com a filosofia, que tenim que canviar la forma d'ensenyar
perquè si no, la tecnologia i l'alumnat que ha canviat molt, doncs el que farà serà el que diem lidiar amb l'ensenyament, no? Però sí que podem buscar estratègies democràtiques i participatives, no? I conscienciar l'alumne de que en el fons és important per ell treballar amb els seus col·legues, perquè això a la vida els portarà més satisfacció que no treballar individualment. Ja no es treballa de forma individual en les carreres universitàries, no? Vull dir que quan surtin professionalment, no? Bueno, té la seva complicació, no? Té la seva complicació, és el que deia d'utilitzar la tecnologia en benefici nostre, no únicament en benefici de l'alumnat, no? No és fàcil. Una dificultat que també ens trobem ara és el tema que és de moda, és la intel·ligència artificial, perquè el que ens passa amb la intel·ligència artificial és que moltes activitats que eren formatives i que nosaltres integràvem en l'avaluació perquè l'activitat mateixa servia per formar l'estudiant, amb la intel·ligència artificial la fan molt més ràpidament i n'aprenen menys. I això ens obliga a replantejar formes d'avaluar que sabíem que eren bones per l'estudiant. La intel·ligència artificial i ara el xat GPT, per dir alguna cosa, que és el que està més de moda, encara que la intel·ligència de fa molt de temps té molts programes. Jo penso que l'hem d'aprofitar. No podem dir, no, és que està prohibit. No està prohibit. Per exemple, imagina per un moment que jo poso una prova als alumnes reflexiva. Els dic que agafin un cas o agafin qualsevol escrit i analitzin un text i treguin la seva conclusió. Molt bé. I després dic, ara aneu al xat i pregunteu al xat quina és la seva resposta. I a partir del que diu el xat, analitzeu vosaltres el que heu dit vosaltres i heu dit al xat, com a forma didàctica d'ensenyar a raonar mitjançant una eina externa que els diu, els xats, la intel·ligència generativa el que fa és agafar paraules i tal, i a vegades enganya, no diu la veritat, però això és utilitzar la tecnologia per aprendre a raonar sobre el que jo he posat i el que diu el xat, i jo intentar veure si això que diu correspon a lo nostre i fer un anàlisi. Això és reflexionar, sobre el que estem treballant. Això és una forma d'avaluar diferent a l'anterior de preguntes que poden resoldre o treballs que poden resoldre amb el xat, però hem de buscar eines d'aquesta mena. I una última pregunta que se m'acudeix, una de les coses que cita la teva xerrada que a mi em sembla més interessants és que hauríem d'ensenyar menys coses i que l'experiència fos més rica per l'estudiant. Això a mi em xoca amb els models que tenim que són molt rígids, que hi ha un llistat de competències i de resultats d'aprenentatge i de continguts en uns plans d'estudis que ens venen molt fixats. Però igualment em sembla que és una idea interessant i és a veure si ens pots estendre't una mica aquí o donar-nos algun suggeriment més. És el que explicava de la teoria de Miller, de que els alumnes joves, adults, tenen certes capacitats limitades d'aprendre a curt termini alguns conceptes. És cert. En el fons aquí el problema que tenim és la norma que ens indica... Un pla d'estudis té com a 3 nivells. Té el diagnòstic de la realitat, té el disseny curricular i l'execució del currículum. Jo crec que és veritat que el disseny curricular està molt normativitzat en competències, en resultats d'aprenentatge, però després hem de ser prou intel·ligents per l'execució curricular d'això, de com portar-ho a terme. Jo crec que està estudiat en tot el món que les competències han de ser les mínimes possibles. No pot haver un llistat exhaustiu de moltes competències que mai es portaran a terme a la universitat globalment. A la qual aquest trànsit entre el que diu el disseny curricular i el que diu l'execució curricular al pla d'estudis, ahí està la part més important. Com executarem tot això? I aquí està la discussió de noves assignatures, de competències distribuïdes, del tema de la metodologia. Fixa't, no em preocupa tant a vegades la normativa del disseny, em preocupa el diagnòstic, que diagnostiquem molt bé què necessita una carrera determinada, i em preocupa molt que portem a terme l'execució curricular d'una forma determinada, donant una empenta determinada a la universitat. Quina és la petjada nostra de la universitat? Doncs aquí nosaltres adaptem el disseny curricular a l'execució curricular, si no, no ens en sortirem, perquè si realment hem de
copiar tot el que diu el disseny curricular i portar-lo a l'aula, ens carregarem de continguts, ens carregarem de programes, ens carregarem... Llavors hi ha una excusa perfecta de molt professorat que en el fons, mira, és que no puc fer res perquè he d'explicar sempre perquè tinc molt contingut. No, aquí hem de fer una feina important de reduir i d'adaptar a l'execució curricular. És una feina molt important i més interessant que el propi disseny a vegades. Molt bé, doncs moltes gràcies. No res.